escrit perquè per mi parlar més dos minuts és un problema. Això és una partitura, és que venim de l'escola sortint de l'assaig. L'Escola Municipal de Música Julià Canals rep amb molta il·lusió i entusiasme aquest reconeixement. Agraïm sincerament al jurat que hagi pensat en nosaltres i que hagi valorat la nostra feina, especialment aquest any que hem ampliat l'oferta educativa obrint dues línies per a infants de 4 anys i amb la introducció d'un nou instrument, el clarinet, mantenint la mateixa plantilla de professors i sense cap cost addicional. També volem expressar la nostra gratitud a Ràdio Molins de Rei, no només perquè avui ens concedeix aquest premi tan prestigiós, sinó també perquè molt generosament, des de fa uns quants anys, ens dedica un espai de la seva programació i des de sempre ha fet un seguiment acurat de la nostra trajectòria i ha jugat un paper molt important en la difusió de l'Escola de Música. Pujo molt ben acompanyada a recollir aquest premi, perquè l'Escola de Música som una gran família i voldria que tots els qui la formen se'l sentissin seu. Els alumnes, que són els autèntics protagonistes i l'alegria de la casa. També els seus pares i mares, que en temps de dificultats econòmiques donen prioritat a l'Escola de Música i ens confien els seus fills. I per descomptat l'AMPA, que es desviu perquè la nostra escola vagi endavant. No vull deixar els tècnics del negociat d'educació, amb tot el personal que des de l'Ajuntament treballa perquè l'escola funcioni, ni tampoc els polítics. He de dir que ens sentim molt honorats de pertànyer a un ajuntament que s'estima l'Escola de Música, que creu en la feina que hi fem i que no escatima recursos per garantir-ne la continuïtat. Finalment, permeteu-me que feliciti molt especialment el professorat i el personal no docent de l'Escola Municipal de Música Julià Canals per la seva dedicació i professionalitat i perquè saben treballar benvinguts, creant un bon ambient, distès i exigent alhora. De part de tot l'equip, puc assegurar-vos que des del convenciment que l'educació musical és imprescindible en la formació de les persones, continuarem esforçant-nos per oferir un servei de qualitat. Moltíssimes gràcies.